Avui en dia, la funció que té la institució és de donar suport a la creació de la literària catalana, als estudis literaris, a fomentar el seu coneixement, a prestigiar la figura de l'autor, de la lectura, etc. Però fer-ho ara, també en les circumstàncies excepcionals que estem vivint, veiem que la institució de les lletres catalanes és la història d'un repte. La Institució de les Lletres Catalanes és un organisme adscrit al Departament de Cultura actualment que va ser creada a la tardor de l'any 37 amb unes circumstàncies excepcionals. I que ara estiguem fent repàs d'aquesta història, d'aquests 80 anys de la institució i la represa fa 30 anys en unes circumstàncies excepcionals, fa que mirem el passat i veiem que en algunes coses no estem tan llunyans de quin és el moment i la missió actual de la institució. En el decret que tenim aquí davant del Departament de Presidència i signat pel conseller de Cultura es diu: en les hores denses d'inquietud, però també gràvides d'esdevenidor, és quan més necessiten els pobles mantenir viva la flama de l'esperit. I si les dificultats del moment limiten les naturals i sempre reduïdes possibilitats d'extensió i desenvolupament de la nostra literatura, és just que els òrgans rectors de la vida col·lectiva l'estimulin, fomentin i protegeixin per la legítima preocupació d'atendre les necessitats d'aquells per les quals la professió dels escriptors constitueix el mitjà d'existència. Fixem-nos, tot això ve signat el 37. Que en un moment d'atac i de viure una circumstància històrica tan dramàtica com és una guerra, hi hagi un govern, hi hagi una conselleria que es dediqui a crear una institució dedicada al foment, la protecció i l'expansió de la literatura. És extraordinari, en efecte, des de l'agost del 36, Francesc Trabal, Joan Oliver, Armand Tubiols, Mercè Rodoreda, Xavier Bangarel, estan treballant moltíssim en diverses qüestions, conferències radiades, el Servei de Biblioteques del Front, revistes, etc. I troben un moment propici amb en Carles Pissunyer, quan en Carles Pissunyer accedeix a la Conselleria de Cultura. Estem que no formi part de, claríssima, enorme, de la defensa d'una terra, tota la qüestió cultural. El sentit de la institució no és només una feina, diguem-ne, acadèmica, és, sobretot, una feina de difusió cultural, d'estar dintre del signe dels temps, té un sentit molt dintre de la guerra. És a dir, la institució és netament per damunt de partits, per damunt de sindicats, per damunt de grups i grupets, és netament una institució dedicada a cultura que recull sensibilitats molt diferents, generacions diferents, models estètics entre els escriptors diferents, i a més no tots són escriptors, perquè tenim des de filòlegs com el Pompeu Fabra, en Coromines, etc., fins a filòsofs, historiadors del moment. Per tant, és la cultura contra la barbàrie i amb una nòmina que representa el bo i millor. És que hi havia quatre seccions i tenen finalitats diferents. Hi havia una secció d'exterior, sobretot és important pel Pen Club de Praga del 38, en el qual es va arribar a votar una moció contra els bombardejos a ciutats obertes. Clar, el discurs del Pen de Praga el llegeix Ivan, la Mercè Rodoreda i el Trabal, però és escrit d'en Carles Riba. Les edicions que coneixem és una petitíssima part del que estava projectat. Hi havia unes col·leccions diferents. Tens els Premis Literaris de la Generalitat, per exemple, a L'Home, de Mercè Rodoreda. Clar, L'Home de Mercè Rodoreda va ser el gran èxit de la Diada del Llibre 1938, que es va escaure en dia de bombardeig. La Fam, d'en Joan Oliver, i són edicions impecables. Això és de l'Obiols. De l'Obiols, és molt bonic, sí, és molt el Dofí. Perquè tot resulta molt cuidat, fins i tot la intervenció que van tenir en els serveis de cultura al front són unes publicacions excel·lents. Mira, Laura, aquesta publicació va guanyar un premi a Londres, es diu Amic.
Amic, publicació quinzenal per Espai del Soldat Català de l'Exèrcit de la República. Hi ha poemes de soldats, però també de l'Agustí Bartra i Mare i fill refugiat del Carles Riba. Hi havia més edicions, que algunes no van poder sortir. Hi ha poc paper, però prioritzen la sortida mensual de la revista de Catalunya. Són uns números absolutament rodoníssims. O sigui, aquí hi ha de tot. Hi ha assaig, hi ha poesia. Els millors contes de guerra, pràcticament, es publiquen aquí, els de la Rodoreda, els d'en Mengrel, els d'en Jordana. És una revista que, a més, en la seva introducció, si poguessis llegir... Escrivim dins del ritme trepidant de la guerra. Escrivim perquè és la nostra vocació i també perquè és el nostre deure d'oferir a Catalunya, en hores tràgiques i glorioses, el millor que tenim. En aquest article i en un altre d'arriba hi ha una frase que diu ens salvarem per haver estat dins el moment històric, però també per sobre del moment històric. És a dir, el que passa amb la institució de les lletres catalanes és que aconsegueix la continuïtat i alhora el compromís. En el Palau Robert, on hi havia la Conselleria de Cultura, en aquella llar de foc em va explicar l'Anna Moria que havien cremat quantitat de documentació per no comprometre els familiars. Clar. I a mi un dia em truquen de Santiago de Xile que han trobat un paquet amb unes actes, això passava als anys 90. Total, que aquestes actes són escrites del secretari, d'en Francesc Trabal. Són unes actes superformals, tan formals com aquesta foto. Aquesta fotografia que tenim aquí, el boi millor. Sí, que tenim aquí, que és l'homenatge a Joaquim Ruyra, un catòlic que havia estat perseguit al començament de la guerra, però aquí estan tots, l'Anna Moria, grup sindical d'escriptors catalans de Guantblanc, el Ruyra de Jaquer, tots aquí formals, el Joan Oliver, aquí el Francesc Trabal, que es veu poc perquè... Està en un extrem. L'Armand Tubiols, la Clementina. No surt en Riba, però això, però hi era perquè surt la Clementina, i la Mercè Rodoreda i el conseller Carles Pissunyer, i en Pous i Pagès. La mateixa dignitat aquesta que expressa la foto expressa en les actes. Hi ha un acte que pràcticament no expliquen res de les activitats, ni de les edicions, ni de com està el número de la revista de Catalunya, sinó que és l'acte corresponent a l'acte número 21 a les 4 de la tarda del dijous dia 17 de març de 1938, a proposta del president de la institució, el ple acorda enviar al Consell de Cultura la següent declaració. La institució de les lletres catalanes, fidel al propi esperit i a la missió que li ha estat encomanada, creu necessari en aquest moment la gravetat i la transcendència del qual no cal que es ponderi, afirmar, són els grans bombardejos de Barcelona, els del març del 38, afirmar la seva fidelitat a la pàtria catalana, la fe incomovible en els seus destins, la seva adhesió al govern de la Generalitat que actualment la representa i la seva confiança en la legalitat republicana, dintre de la qual solament poden trobar satisfacció les més vitals necessitats de Catalunya que en totes les facetes de la seva existència material i espiritual. Excepte aquest dia dels bombardeigs o quan hi ha la sensació d'intentar mantenir la normalitat, perquè és una mica aquella, la idea aquesta de que si mantens una dignitat externa... En aquesta lliçó cívica i moral, sí, que d'alguna manera és l'esperit, sí, d'aquesta institució, que neix en un temps de guerra, que té tot un programa cultural per desplegar amb la cultura com a estandard. La institució contemporània, la que comença a partir de la represa ara fa 30 anys, va ser possible perquè les associacions d'escriptors, notablement l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana, va elevar diverses propostes en els consellers del govern de la Generalitat perquè cristal·litzés aquesta realitat de la nova institució de les lletres catalanes reprenent el projecte de la institució republicana. La institució republicana és brevíssima però enlluernadora. Va publicar 4 o 5 llibres que resulta que són llibres cabdals en la història de la literatura catalana moderna, no? Però naturalment el context en què es va produir no tenia res a veure amb el context actual, no? Però hi ha una cosa que sí, que connecta, que és aquesta idea que és la mateixa societat literària. Els escriptors, els traductors, els editors, els llibreters,
els qui han de vetllar perquè la literatura tingui una visibilitat, perquè els escriptors tinguin un reconeixement digne. Aquesta em sembla que és una idea molt pròpia d'aquest país, que les coses surten de baix i pugen. I després no sabem fins on pugen i si un cop són a dalt poden continuar o no. Però em sembla que aquest és el punt identitari més fort de la institució. Va ser un projecte que va partir del Congrés de Cultura Catalana, l'any 77. Aquest projecte de la institució va ser presentat al primer govern, em sembla, a Tarradellas, quan el conseller era en Pissunyer, i va quedar amablement aparcat. No es veia amb bons ulls, segurament, que una institució creada en el moment de la guerra tingués clarament una relació amb el que havia de ser el projecte del govern de la Catalunya autonòmica. Uns anys més tard, quan ja és conseller Max Kanner, que això torna a proposar-se, i és acollit però amb reticències, tot i que al final acaba sent aprovat. Jo, bàsicament, vaig fer una cosa que considero molt productiva i gairebé essencial, que és copiar. Em sembla que està tot inventat i que el que has d'anar a fer és conèixer què és el que es fa, trobar bons models i veure si aquests models funcionen, si els pots aplicar o no, i funcionen. Jo, per exemple, vaig ser uns dies a Escòcia. La idea del seminari aquest de Ferrera de Pallars va sortir d'allà. Els dos primers poetes que van venir van ser dos poetes escocesos en llengua anglesa. Un dels primers programes més importants de la institució va ser el programa de l'escriptor del mes, que és un dels programes inicials. Es feia un llibret, durant un mes aquest escriptor feia una sèrie d'anades, de xerrades, d'intervencions a la ràdio, a la televisió, a escoles, ateneus, etc., a tot arreu. És una experiència molt interessant perquè connectes amb la gent, amb la realitat, amb la gent que llegeix, i te n'adones que tampoc els escriptors formem part d'un gueto, sinó que hi ha molta més gent del que ens pensem que llegeix, i això està molt bé. Portar escriptors a les escoles, això s'ha fet de vegades només a la institució, sovint amb ensenyament. Em sembla que és una llavor importantíssima perquè els nois que estan en una classe i han de llegir un llibre i poden parlar amb l'autor i consultar amb l'autor i li posen cara, etc. Hi va haver un programa, va funcionar força bé, que era el de l'escriptor convidat, que era un programa que portava un escriptor estranger, havia de fer una conferència, havia de fer alguna lectura de la seva obra, i se'l posava en contacte amb això que ara en diem la societat literària, amb gent d'aquí, perquè això creés un intercanvi. La institució s'estructura amb una junta de govern, amb un consell assessor i amb una direcció, que són les que duen a terme aquesta activitat de foment, promoció, prestigi i difusió de la literatura catalana. Impulsar, vertebrar, canalitzar en diversos moments de l'any perquè no sigui estacional al voltant de Sant Jordi, sinó que hi hagi un espigolament d'activitat literària arreu dels països catalans. Per la Conselleria de Cultura poder celebrar en aquests moments el 80è aniversari de la creació del que va ser el fonament de la Institució de les Lletres Catalanes, pensant com enmig de la Guerra Civil s'opta per crear un servei de cultura al front, i que era la base de la Institució de les Lletres Catalanes, denota ja com som un país de llarga tradició de voler
fer front a la barbària i a les salvatjades amb cultura. Amb la institució millorem el país, fem un país millor. L'administració, la Generalitat, seu en una taula en aquesta institució junt amb els escriptors, editors, etcètera, etcètera, en tota la cadena de creadors, editors i promotors del que es gira al voltant de les lletres, no? I amb la virtut, aquest punt de llibertat, diguem-ne, que té la institució, no, punt, amb aquesta gran llibertat d'acció que li permet treballar en tots els països catalans, perquè de lletres catalanes n'hi ha on n'hi ha, per tant, no està subjecte a límits administratius. Ens cal fer créixer la institució de les lletres catalanes, és un compromís que ha d'adquirir el govern en fer-lo créixer, en recuperar musculatura, i fer-lo créixer vol dir amb més recursos humans i econòmics. No hi ha altre camí que aquest. Estem en un moment, com a país, que ens estem imaginant quina Catalunya volem d'aquí 20 anys. Doncs aquest país que estem somiant, una part d'aquest somni l'ha de construir l'institució de les lletres catalanes, imprescindible de totes i totes. M'agradaria, de cara al futur, que pogués créixer en el sentit que la literatura, que incorpora també la llengua, ocupés una centralitat, perquè la literatura, diríem, és la que ens forneix un imaginari de país i de cultura. Una felicitació per als anys que fa la Institució de les Lletres Catalanes, en llatí, ad multos annos, i un desig que la Institució de les Lletres Catalanes tingui llarga vida per ocupar-se de la literatura, de tots els nostres escriptors. Que el fet de llegir se convertís en un fet quotidià de saviesa, que la lectura fos la casa de la intel·ligència. Que la institució continuï seguint el que ha estat fins ara, que és l'instrument per situar les lletres catalanes en el lloc preeminent i destacat que li correspon. La Institució de les Lletres Catalanes la vam recuperar els escriptors, perquè els escriptors tenim memòria i recordem perfectament el magnífic paper que va fer durant la República, i encara tenim més memòria de la manera tan vil com la va suprimir la dictadura de Franco. Crec que hem estat en el bon camí i crec que hem aconseguit que avui en dia la institució sigui un enorme servei per a les lletres catalanes. Desitjar que seguim col·laborant d'anar endavant en la promoció de la lectura i la literatura. A dia d'avui, en un món molt globalitzat, que aquesta institució doncs segueixi viva i activa, perquè és una manera de projectar-nos al món amb la nostra pròpia cultura literària. Per al futur, desitjar doncs que aquesta Institució de les Lletres Catalanes no hagués d'existir, i no pas perquè no faci una bona feina, sinó perquè aquesta feina ja estés feta, ja estés normalitzat aquest país, i els escriptors i les lletres catalanes poguessin funcionar sense aquest suport. M'agradaria que la institució en el futur fos capaç d'articular i de proposar unes bones polítiques de protecció del patrimoni literari català. Els traductors celebrem la feina feta fins ara per la institució, però sobretot li desitgem que per molts anys més pugui continuar contribuint, i cada cop més, si pot ser, a valorar i a reconèixer la importància de la traducció per la salut de la llengua i la literatura del país. M'agradaria que la Institució de les Lletres Catalanes, que va ser fundada i refundada gràcies a l'empenta dels escriptors del país, continuï sent la casa de tothom. La tardor del 38, ja a l'exposició del llibre de Londres, es parlava de la institució com una institució que honora tota ella, un govern i un país.